Doncs eh, farem una valoració i un prec també al, davant del nou debat i del nou president, el senyor Rajoy, davant del debat d'investidura que tindrà lloc avui al Congrés dels Diputats. Des de Ciutadans li demanem al futur president del Govern que tingui sentit d'estat. I això resumeix en diverses qüestions. La primera de totes és que impulsi un gran pacte d'estat, d'una vegada per totes, perquè aquest país surti a la crisi. Aquesta és la prioritat, i ha de ser la prioritat d'aquest govern i també d'aquest nou Parlament i d'aquest Corts. Per tant, nosaltres, des de Ciutadans, amb la situació econòmica que tenim a, al nostre país, li demanem al senyor Rajoy eh, que lluny de demorar, lluny de mirar cap a un altre costat, lluny de donar voltes, posi fil a l'agulla, comenci quan abans millor, i ja en aquest debat d'investidura anunci aquest tipus de mesures. Primer, aquest pacte d'estat, i després també que aquest pacte d'estat tingui només no només un component econòmic, sinó un component també polític. I m'explico. No només sortirem d'aquesta crisi amb una eh, reforma eh, econòmica, amb una reforma al sistema laboral, amb un plantejament fiscal diferent, sinó que sortirem d'aquesta crisi també amb reformes econòmiques polítiques, amb reformes de l'administració pública, amb agilitat de l'administració pública, amb supressió de duplicitats i despeses innecessàries d'aquesta administració i també amb reformes polítiques com la de la llei electoral espanyola. una llei que porta més de 30 anys eh, una llei injusta, una llei que ahir ja va sortir al carrer molta gent i que comença a haver-hi una una demanda de molts ciutadans espanyols que volem que aquesta llei electoral sigui justa i també respongui a la legitimitat que correspon a les Corts a tots els ciutadans d'Espanya. Per tant, reforma sí, un pacte d'estat per sortir de la crisi, però aquest pacte d'estat ha d'anar més lluny. No només ha de ser un pacte que parli de les reformes econòmiques, sinó també de reformes polítiques, de l'administració i de la llei electoral. I lògicament per sortir i per aprovar aquest pacte, és bo eh, que es tendeixi la mà a tots els partits polítics, però també volem deixar clara una cosa, i crec que és una evidència. Per fer pactes d'Estat cal tenir en compte principalment els partits d'Estat, els partits que pensen amb l'interès general. I justament el senyor Rajoy sembla que comença un altre cop amb la deriva ja habitual dels últims 20 anys a Espanya, que és que els governs centrals pacten sempre amb els partits nacionalistes de torn per mantenir-se en el poder, per aprovar amb els escons suficients les seves lleis o els seus pressupostos, però no per fer reformes d'estat. Lògicament, si hem de fer reformes de l'administració pública, si hem de suprimir duplicitats, si hem de fer una nova llei electoral on un vot valgui igual a qualsevol part d'Espanya, on hi hagi llistes obertes i desbloquejades, lògicament no podrà fer-ho el senyor Rajoy amb aquells partits que estan en contra d'una nova llei electoral o amb aquells partits que estan en contra de suprimir duplicitats. I el senyor Donat Lleida i el Convergència i Unió representen avui justament aquells que estan en contra de canviar el sistema, aquells que estan en contra de fer una reforma de la llei electoral, aquells que estan en contra de reformar les administracions públiques o de crear comissions per treballar i suprimir les, les duplicitats en el nostre país. Per tant, li demanem al senyor Rajoy que no torni a la dinàmica que sembla ser que ja ve marcant amb aquesta primera reunió simptomàtica amb el líder de Convergència i Unió i no amb el principal líder de l'oposició, que és el del PSOE, i per tant li demanem que pensi amb la immensa majoria de ciutadans espanyols. I en aquest sentit seria bo que el PP tingués en compte que el PSOE és el principal partit de l'oposició i que hi ha altres partits amb visió d'estat, amb diferents ideologies, però que també atenen aquest interès general. Si tornem a la dinàmica PSOE-PNV-Esquerra Republicana o a la dinàmica PP-Convergència-Unió, a la PP-Vergència que ja estem veient a Catalunya, també l'extrapolem a les cors, acabarem per no reformar res per no canviar la llei electoral, per no fer canvis a l'administració pública i, sobretot, acabarem novament amb un pacte on a Catalunya Convergència i Unió farà el que vulgui, el que vulgui, amb el suport del PP, i el PP podrà tirar endavant les seves lleis aritmèticament eh, amb el suport de Convergència i Unió. Nosaltres volem que es pensi ara en tot Espanya i també que a Catalunya no caiguem amb aquesta dinàmica. I també li volem demanar al senyor Rajoy, que sembla ser que se n'oblida quan, quan torna a tenir relacions amistoses i polítiques amb el senyor Donat Lleida i amb Convergència i Unió, que a Catalunya el Partit Popular es va comprometre a la campanya electoral a fer complir i adaptar les lleis de Catalunya a la Constitució i a les sentències del Tribunal Constitucional. Que el Partit Popular de Catalunya en el seu programa deia que faria complir aquestes lleis i que donaria suport a un sistema tant a les escoles com a Catalunya, que respectés el bilingüisme a Catalunya. Que el senyor Rajoy i el seu partit, durant 15 dies, només 15 dies, van dir que farien complir, per tant, les sentències dels tribunals, de constitucional i l'adaptació de l'Estatut a la Constitució. Ara què passa? Que arriba el govern d'Espanya, de que arriba un pacte amb Convergència i Unió i tornem a la dinàmica d'oblidar eh, el que s'ha compromès al Partit Popular, a la dinàmica de pactar amb els nacionalistes i oblidar el fer complir la Constitució i l'Estatut Constitucional a Catalunya, doncs nosaltres, lògicament, si és així, ja no només eh, serem crítics amb el govern de Convergència i Unió, sinó que també ho serem amb el nou govern d'Espanya si no fa complir aquesta sentència, si no fa complir les lleis, si torna el pacte de mirar cap a un altre costat. No val canviar Catalunya, no val canviar Catalunya i els ciutadans de Catalunya i el nostre Estatut Constitucional i la Constitució de Catalunya a canvi de mantenir-se simplement el poder. Per tant, nosaltres, en aquest sentit, estarem vigilants de les passes que dona Rajoy i del seu debat d'investidura, perquè si en el seu debat d'investidura no deixa ben clar que vol fer aquestes reformes, que vol comptar principalment amb tots els partits i no només amb, el, amb els nacionalistes, i que a més a més a Catalunya vol fer complir les lleis, nosaltres eh, farem també oposició aquí a Catalunya i també controlant i explicant als ciutadans què fa el senyor Rajoy i la senyora Sánchez Camacho. I parlant en clau catalana, i parlant també d'aquest pacte de PP Vergència, també deixem que els apunti breument una valoració prèvia del que és un endarreriment flagrant en l'entrega dels pressupostos a, a Catalunya. Demà eh, es compliran dos mesos i deu dies de demora, dos mesos i deu dies d'incompliment de l'entrega de dels pressupostos a Catalunya. Saben vostès que hi ha una llei aprovada al Parlament que diu que el 10 d'octubre de cada any, com a molt, s'hauran entregat els pressupostos de la Generalitat. Com vostès saben, no hi ha hagut eleccions en aquest any, hi ha hagut eleccions generals, potser per això no ho han entregat, però no hi ha hagut eleccions autonòmiques i no hi ha cap motiu, ni un, ni un de sol, per no complir amb aquesta obligació d'entregar els pressupostos a temps. Dos mesos i deu dies després entreguen pressupostos a la Convergència i Unió, al seu govern, i això sí, els entreguen després de la campanya, després de les eleccions del i justament anunciant mesures de retallades, sense concreció, i sobretot, insisteixo, després d'una campanya electoral, quan la consellera, la vicepresidenta Joana Ortega, havia negat per activa i per passiva les retallades en els sous dels funcionaris o l'increment d'impostos o taxes. Doncs la realitat és que dos dies després, 48 hores després, el 22 de novembre, van anunciar això. Veurem demà amb l'entrega d'aquests pressupostos com es concreten aquestes retallades noves als servidors públics i aquestes noves retallades a la sanitat o a l'educació pública catalana. Lògicament nosaltres ja els avancem abans que s'entreguin aquests pressupostos que de cap manera serem coartada ni serem còmplices d'uns pressupostos que mentre no vol suprimir duplicitats, com es va veure en el Parlament fa poc, en aquesta comissió denegada per Convergència no Unió i Sol·licitar per Ciutadans de Suprimir Duplicitats. Si no es volen controlar despeses innecessàries, si no es volen reformar, en definitiva, les estructures polítiques a Catalunya, nosaltres no serem còmplices de seguir retallant allà on també és dol, que és a la sanitat i a la salut de les persones. Els hi recordo també que parlem de pressupostos, però el senyor Boi Ruiz es va comprometre en el, debat en el debat de política general i també en el mes d'octubre en seu parlamentari a entregar el pla de salut 2011-2014. Bé, aquest pla de salut 2011-2014 haurà de canviar, perquè ja no serà 2011-2014, serà 2012 en tot cas, perquè portem un any de govern de Catalunya on s'han anat fent retallades sense cap mena de transparència, sense cap mena de diàleg, ni amb professionals ni amb l'oposició, i seguim per aquest camí. El govern de Convergència i Unió porta tard i malament els pressupostos, el govern de Convergència i Unió no porta el Pla General de Salut compromès en el seu dia pel senyor Boi Ruiz, el conseller de Salut, i estem avui encara amb un Parlament i amb uns ciutadans que viuen cada dia la incertesa de no saber què pensa fer aquest govern amb el seu pla ocult. Nosaltres sabem que s'han de fer retallades, sabem que la situació financera és molt difícil, però el que volem debatre és on fem les retallades, com les fem, i sobretot això segur, comptant amb els ciutadans, amb els professionals que les pateixen i amb les persones, famílies i empreses que també estan pendent d'aquestes retallades. No es poden fer retallades sense comptar amb la ciutadania, amb els col·lectius afectats i amb les persones que formen part dels servidors públics, del servei públic a Catalunya. Per tant, nosaltres a l'expectativa de rebre aquests pressupostos ja els avanço que en forma ja d'entrada estem disconformes amb la forma amb la que aquest govern ho planteja. I deixi'm ja, dir també que és una mica estrany que un govern que no ha presentat els pressupostos, que es demora, només parli amb aquells grups parlamentaris que creuen que poden arribar a pactar. Jo crec que el parlamentarisme va més enllà de les majories o les minories. Els grups parlamentaris estem a la cambra representant uns ciutadans i estiguem a favor o en contra dels pressupostos, puguem pactar o no coses, crec que tots els ciutadans de Catalunya mereixen que el govern de Catalunya tingui en compte això. Fins ara els he de dir, com vostès saben, que hi ha com a mínim, em consta, dos partits, entre ells ciutadans, doncs que ni tan sols en aquest sentit hem pogut conèixer ni tan sols les línies mestres ni el per què no s'entregaven aquests pressupostos ni tan sols una reunió amb, amb el govern. Per tant, és la forma d'actuar de Convergència i Unió eh, i nosaltres ja estem disconformes al marge, insisteixo, del que diguin demà aquests pressupostos. I per altra banda, finalment deixin valorar, encara que no, no en clau interna, perquè això cadascú a casa seva eh, funciona com funciona no? i no, no entraré a valorar el Congrés del PSC amb com s'ha fet el Congrés o, o quina, valoració interna fet, en tot cas, deixem que avanci la meva felicitació a títol lògicament institucional en el nou secretari primer, en el senyor Pere Navarro i a la seva executiva, però sí que deixem, que, deixem que, que valori també políticament què representa aquesta nova etapa del PSC. Alguns esperàvem, potser de forma ingènua, que el PSC, després de set anys de tripartit, després de deixar un autèntic cràter a les finances de l'administració pública cràter, ho diu el senyor Mas, no ho dic jo ho ha dit ell, qualificat de cràter el forat de les finances públiques després de set anys governant amb Esquerra Republicana i, i navegant en definitiva eh, cap a més nacionalisme i no cap a més socialdemocràcia cap a més igualtat, cap a més llibertats constitucionals, Des, després de set anys fent això, el PSC en comptes de fer autocrítica, en comptes d'allunyar-se de les posicions que l'han portat al el naufragi electoral que ha tingut en comptes de fer això, el que fa és passar pàgina amb les mateixes cares pràcticament i amb l'executiva pràcticament idèntica que tenia el senyor Montilla darrere. És a dir, hi ha un canvi de la persona que està al capdavant, però en el nucli dur d'aquestes persones que hi ha, pràcticament el 80% de persones que hi formen part eren de la mateixa executiva del senyor Montilla. Per tant, no hi ha autocrítica, no hi ha canvis, no hi ha allunyament de les posicions nacionalistes, sinó tot el contrari. Sembla ser que tot ho han fet molt bé i per tant continuen pràcticament amb la mateixa línia, amb les mateixes persones i amb la mateixa estratègia de debatre novament si volen tenir grups, si no en tenen, si tenen veu pròpia. És a dir, exactament el mateix que portem sentint els últims anys. El PSC, que és un partit que sens dubte ara mateix és el principal partit de l'oposició per número d'escons, eh, resulta que segueix de, a la deriva, segueix en aquesta dinàmica de renovar càrrecs però no renovar posicionaments, no fer autocrítica, i nosaltres lamentem aquesta posició, perquè sincerament pensem que el PSC és un partit necessari eh, perquè hi hagin alternatives a Catalunya, és un partit que sobretot pels seus votants representa una part de la societat catalana progressista, eh, que teòricament no és nacionalista, que a més a més volen que Catalunya sigui un motor dintre d'Espanya, i en canvi el PSC sembla ser que la seva cúpula segueix amb aquesta deriva tendint la mà als nacionalistes, no renegant ni criticant la seva etapa anterior, sinó tot el contrari. Per tant, nosaltres lamentem aquesta posició i això sí, lògicament, ens obrim, en que en tots aquests punts, entre aquells que són progressistes, que no som nacionalistes, que volem aquesta, aquest lideratge de Catalunya dins d'Espanya, doncs puguem trobar-nos. Eh, jo lamento, eh, fins i tot no només a, a nivell polític, sinó també eh, a nivell personal, com a ciutadà de Catalunya, que creu que a Catalunya algun dia haurien d'haver-hi majories que no fossin nacionalistes, lamento que el PSC segueixi en aquesta deriva, perquè això, juntament amb el Partit Popular de la mà de Convergència i Unió, ens porta a quatre anys exactament en la mateixa línia que porten en els últims anys. Per tant, difícil, difícil serà que aquests partits canviïn la seva estratègia perquè pensen més en aquesta dinàmica d'aconseguir pactes i aconseguir tornar al poder o aconseguir el poder o mantenir-se que no pas de fer una profunda reflexió de cap on anem, cap on va Catalunya i quins són els principis que el regeixen. I res més, si tenen alguna qüestió, alguna pregunta, estaré encantat de respondre'ls o si necessiten un tall en castellà, doncs també, igualment. Jo li volia preguntar per uh, la demanda que han fet, iniciativa i solidaritat de demanar un dictamen a la Comissió de Garanties Estatutàries pel tema de l'estilització en viure. Sí. Això podria la Bé, nosaltres ja li avanço que, que estem justament treballant al grup parlamentari per acabar de posicionar-nos en cada una de les 83 o 84 lleis que modifiquen la llei Òmni. Us comentaré, no és senzill. Això d'entrada, per tant, avui mateix tenim reunió al grup parlamentari i decidirem eh, què fem al respecte. Però ja li avanço que nosaltres no som partidaris de que es posin traves, traves literalment, eh, per qüestions eh, eh, en aquest cas una qüestió política més que per una qüestió de constitucionalitat, si nosaltres tenim algun dubte, i així li dic, de que poden haver-hi articles inconstitucionals, eh, evidentment que col·laborarem amb, a, presentar aquest dictamen. A hores d'ara, amb el treball que portem fet fins ara, i avui acabarem aquest treball al grup parlamentari, no ens consta que el problema sigui de constitucionalitat ens consta en tot cas que és una, són lleis insuficients, són lleis que no aborden prou l'agilitat de l'administració i també és veritat que són lleis que amb tres lleis òmnibus han pretès pràcticament modificar el 80, 83, 82 lleis de l'ordenament jurídic. Per tant, en forma ens sembla qüestionable, ens sembla qüestionable si són útils pel veritable objectiu de la llei, que és agilitzar l'administració pública, però també li dic que em sorprèn que Solidaritat es preocupi per la constitucionalitat de les lleis, quan la Constitució els importa ben poc. Per tant, eh, com vostè entendrà, si la voluntat realment és qüestionar la constitucionalitat d'aquestes normes, doncs ho farem, però eh, deixi'm dir que tinc la sospita que alguns partits que els importa no només ben poc, sinó que diuen obertament que volen dinamitar la Constitució, facin qüestió d'això de constitucionalitat. En tot cas, li asseguro que la nostra, la nostra posició avui, quan acabem aquesta reunió i ens posicionarem, serà responsable. I nosaltres sabem que en aquestes lleis hi ha coses que sí que volem que es tramitin, d'altres que no volem que es tramitin i d'altres que són absolutament insuficients. Per tant, de moment li avanço que si no hi ha cap canvi d'última hora, nosaltres no veiem un problema d'inconstitucionalitat en el text. Veiem un problema polític de de forma, un problema de contingut, d'insuficiència, i llavors votarem en conseqüència quan arribi el ple. També deixin dir que hi ha algun punt en què estem intentant negociar una esmena amb el govern, en concret hi havia una que vam fer també pregunta parlamentària el seu dia, que és que, com vostès saben, el Centre d'Estudis d'Opinió, que era una llei aprovada en la legislatura última per consens onta, el que es buscava era allunyar les enquestes públiques de la presidència del govern, és a dir trencar aquest esquema de portavocir a president enquestes públiques, sinó portar-ho a un departament d'Economia amb un perfil més tècnic. Com vostès saben, aquesta llei dintre de l'Òmnibus el govern ha aprofitat per portar les enquestes, de fet ja ho ha fet abans de, de canviar la llei, a la presidència del govern. Nosaltres el que volem és que continuï estant Economia que és on ha d'estar segons la llei i no volem que es modifiqui la llei. Per tant, aquest serà un dels temes on nosaltres estem demanant al govern que reflexioni i que no intenti canviar aquesta lògica, que no beneficia a ningú que les enquestes públiques, que el CEU estigui en mans del president del govern. Per tant, nosaltres en aquest sentit, és una de les esmenes que estem intentant negociar amb el govern, que esperem que hi hagi una reflexió, però en qualsevol cas no farem utensili, podríem dir, ús partidista del, del dictamen de, de garanties estatutàries, sinó en tot cas ho farem en conseqüència amb la nostra posició. podria no preguntar pel, a Mallor, sembla que finalment no té grup parlamentari. Gràcies. Bé, la veritat és que és una decisió de la mesa i jo crec que el reglament de, de la cambra del Congrés doncs, eh, dona possibilitats eh, tant que tingui grup com que no en tingui, però a mi, deixi'm dir que el que em preocupa més que, que tingui grup o no, el que em preocupa és que Mallor eh, hagi passat, en aquest cas, eh, en el Congrés dels Diputats, quan el Suprem el seu dia va dir que Bildu era un partit auspiciat per ETA, quan el Ministeri Interior i la policia van donar proves de que així era i finalment van aconseguir tenir aquesta presència. Jo crec que el que li demana els Ciutadans en aquest govern, més que preocupar-se si té grup o no, que és una qüestió instrumental, el que ens preocupa és que aquest govern estigui molt alerta de si realment poden haver indicis de que pugui haver-hi una relació entre Amaiur, Bildu i eh, I ETA. És eh, el que ha de controlar el govern, i per tant el que li demanem és que estigui atent en aquesta posició i si que en algun moment veu que hi ha algun indici, doncs que lògicament ho porti a fiscalia o que actui al govern. Aquesta és la, creiem, la nostra posició, que és de, de vigilància, no? de que aquest partit que ha entrat a les institucions, que insisteixo, el Tribunal Suprem va considerar partit auspiciat per ETA, doncs ara eh, estigui a, en el Congrés dels Diputats. Jo crec que s'ha fet un debat molt de polítics, podem dir, molt de polítics, de, de grup, de no grup, però la realitat és que la, la realitat és que està en el Parlament i en tot cas el que hem de veure és si aquest grup parlamentari eh, o aquest partit polític compleix la llei de partits. Eh, jo crec que hi ha, de moment, alguns indicis d'incompliment en alguns ajuntaments on te governen, però en qualsevol cas és la llei de partits, el govern i la fiscalia, qui ha de vigilar si es compleix la llei. Per tant, jo crec que el Parlament, eh, o la mesa en si, té menys a dir, el que qui té a dir és el govern, la fiscalia o el Ministeri Interior si té indicis que hi ha aquesta il·legalitat. Entonces, ¿sí? Sí. ¿Sí? Sí. Bien, pues hoy que tenemos el debate de investidura, desde Ciudadanos le pedimos a, al futuro presidente, al señor Rajoy, que impulse un pacto de Estado de una vez por todas que nos ayude a salir de esta crisis, pero no solo de la crisis económica, que es principal, sino también de la crisis política, de la crisis institucional. En España no solo hace falta una mano de pintura para que nos entremos en una reforma profunda. No solo hace falta eh, modificar la reforma electoral última, la reforma laboral última, sino hace falta cambiar otras leyes y otros modelos. Reforma de las administraciones públicas, supresión de duplicidades, modificación de una ley electoral injusta eh, y también un pacto de Estado que tenga en cuenta a todos los partidos con interés general. Si Rajoy quiere hacer un pacto de Estado. Y lo quiere impulsar, sin duda lo tendrá que hacer con partidos de Estado, no con partidos que quieren mmm, que se rompa el Estado o que no trabajen en nombre del Estado. Por tanto, nos parece un poco eh, sintomático que la primera reunión que haya tenido el señor Rajoy no la tenga con el principal líder de la oposición, con el señor Rubalcaba o con quien designe el PSOE, sino que la tenga con Durañeida. ¿no? Volvemos a la lógica del Majestic, a la PP Vergencia, en la que gobierno central y nacionalistas en este caso de Convergencia Unión, vuelven a repartir, vuelven a, ma a marcar la mayoría, obviando a una mayoría importante o una minoría creciente, en este caso, de la sociedad española. Por tanto, pactos de Estado sí, pero más amplios, de, más allá de la economía, también en el ámbito institucional y sobre todo con partidos que piensen en, todos los, en el interés general de todos los españoles. Y finalmente un, un, un ruego también al señor Rajoy, que cumpla con lo que decía su programa electoral en Cataluña. Su programa electoral en Cataluña, antes de que tuvieran este olvido, político, esta amnesia política de la señora Camacho y del señor Rajoy, decían que querían hacer cumplir la Constitución en Cataluña, que el estatuto se debía adaptar a la Constitución, que en Cataluña en las escuelas debería haber un sistema bilingüe, como dicen las sentencias judiciales y el Tribunal Constitucional, y todo eso, la señora Camacho y al señor Rajoy les duró 15 días, 16, básicamente. Entonces, lo que le pedimos es que esa amnesia política, pues, bueno, en este caso, que recuperen su memoria y que hagan cumplir la ley. Y lo que dijeron en Cataluña. En cambio, el señor Rajoy, en su campaña de generales o la señora Camacho, no ha dicho absolutamente nada y parece que están encantados. El señor Jorge Fernández incluso aplaudía ¿no? este incumplimiento y han mirado hacia otro lado. Bueno, pues si es así, nosotros le pedimos no solo a Convergencia como gobierno, sino también al señor Rajoy que cumplan y hagan cumplir las leyes en Cataluña y que, si lógicamente eh, el PP será responsable de ese incumplimiento porque es el gobierno de España, porque es el socio preferente de Convergencia Unión.